com aquest sistema que ens permet firmar qualsevol document personal, com un contracte d'un banc, des del mòbil o una tauleta. No cal que ens instal·lem cap aplicació, únicament rebrem un correu electrònic a través del qual podrem llegir el document i signar-lo. Durant el procés de signatura capturem dades biomètriques com són la pressió, la velocitat i l'acceleració de la signatura i això, juntament amb una altra sèrie de dades del context en el qual s'ha produït, com són la localització, des de quin dispositiu i en quin moment s'ha fet la firma, ens permeten identificar d'una forma única el signant. Aquesta companyia és una de les 105 empreses catalanes que han participat en aquest Mobile World Congress i el seu objectiu passa per créixer internacionalment. De fet, aquesta altra empresa de Castellar del Vallès ja tenia la maleta a punt per marxar a l'estranger, però proposa fer-ho amb un equipatge connectat a internet, és a dir, que ens permet seguir-li el rastre a través d'una aplicació per evitar el mal de cap de perdre'l. Al Mobile han presentat aquest dispositiu que introduiríem a la maleta i que incorpora una nova tecnologia. Que és com una espècie de 4G per transmetre informació a internet, però de molt baix cost i que consumeix molt poques bateries. Vol dir que amb una càrrega pot durar pràcticament un any i sense haver de canviar les bateries ni recarregar-les. I uns catalans que han aconseguit cridar l'atenció de gegants tecnològics com Samsung i LG són aquest grup de científics. Han presentat un prototip dirigit a esportistes que mesura els nivells de glucosa i pH en la suor i, per exemple, alertaria d'una deshidratació. Aquesta edició del Mobile és la que ha congregat més empreses catalanes perquè, tal com veiem, la tecnologia està penetrant en molts sectors. Som forts en indústria, doncs tenim tecnologia per la indústria. Tenim internet de les coses aplicada a la indústria, a l'alimentació, al vehicle. També tecnologia aplicada al turisme, tecnologia aplicada a la connectivitat. Crec que una de les nostres fortaleses és aprofitar aquell ADN que tenim com a país per a aportar-hi la tecnologia. I això és el que ha fet aquesta empresa d'Olot, que ha connectat a internet aquesta moto per a nens a través d'una app que permet al pare controlar la velocitat i la potència del vehicle. O també han connectat aquesta motocicleta que s'acciona amb una targeta, té un sistema de geolocalització i recull informació del vehicle per avisar si li toca una revisió. I finalment, una proposta. Si sou dels que us adormiu al matí fàcilment, proveu aquesta aplicació que us desperta amb un vídeo. Hola, buenos días. Soy José Cano. A hores d'ara ja n'hi ha 700 per triar. Fa un any em vaig despertar abans que sonés el meu despertador, el meu smartphone, que sempre és el mateix so, avorrit, i vaig pensar que seria molt interessant que cada matí em despertés un vídeo d'una persona diferent o d'una temàtica diferent i que cada matí fos una sorpresa. Podeu escollir el tipus de vídeo o fer-ne un i pujar-lo. Nosaltres ja n'estem buscant un que ens desperti de cop i que ens transporti a l'estiu directament, perquè després de l'activitat intensa del Mobile segur que ens costarà llevar-nos.